A veure, en aquest tema hi ha algunes inexactituds. Primer de tot, la imatge que va mostrar Rivera no és d'un llibre de text escolar, és l'enciclopèdia del Club Super 3, que es va publicar l'any 2002. Per fer-nos una idea del temps que ha passat, l'any 2002 l'estrella del Barça era Riquelme. Leticia Ortiz presentava el Telediario. I també en aquell 2002 Albert Rivera s'acabava d'afiliar a les noves generacions del Partit Popular. De fet, va afiliar-se el 10 de desembre del 2002, el mateix dia en què Aznar va trucar a George Bush per dir-li que li donaria suport contra Iraq, fins i tot sense l'empara de l'ONU. I aquell any, el 2002, és l'any en què es va enfonsar el Prestige i és l'any en què l'exèrcit va desembarcar a l'illa de Perejil. Qui no s'hagués afiliat al PP aquell any? Si estaven on fire! En el seu millor moment! En segon lloc, el llibre no parla en lloc de colonitzar territoris, com diu Rivera. Si hagués llegit el text que l'acompanyava, hauria vist que es refereix a l'àrea on es parla català i especifica que Catalunya és una comunitat autònoma dins d'Espanya. Però Rivera, que es passa el dia convencent-nos que els catalans som iguals que els habitants d'Extremadura o d'Astúries, pretén que creguem que no tenim res a veure amb els que viuen a Castelló o a Ciutadella. I total, per què? Però si el català ja es regula tot sol, Albert. Si aquí vas a un bar i demanes una entrepada per Nil i el cambrer et mira com en Rafael Hernando. Però què m'estàs contando? La mostra més clara que a l'escola catalana no s'adoctrina i que no es condiciona el pensament polític de ningú és que un dels seus alumnes més brillants és aquest, Albert Rivera.